Veïns i veïnes, diumenge és 17 de gener, diumenge Sant Antoni, les nostres festes majors d'hivern. És per això que en nom meu, de l'equip de govern i de tot l'Ajuntament de Tivenys us volem enviar una salutació ben sentida, tot esperant que gaudiu d'un Sant Antoni diferent, especial. Sant Antoni és el llegat que perdura de generació en generació, la festa d'hivern que durant anys i anys s'ha preservat per orgull de tot un poble, la festa que posa al centre la cultura popular, la tradició i l'orgull de saber que, tot i el pas del temps, sabem d'on venim i on volem anar. Hem confeccionat un programa d'actes telemàtics i ho hem fet i no hem tirat la tovallola per tal de poder portar aquells instants de les festes d'hivern a les cases de totes i tots. Agraïm, com sempre, la col·laboració d'entitats i associacions i aprofitem per demanar-vos que ens cuidem més que mai i que seguim de manera responsable les recomanacions sanitàries. Estem segurs que enguany les festes d'hivern les veurem de manera més íntima, però també més tranquil·la. I també estem convençuts i convençudes que la flama de Sant Antoni ens acompanyarà durant uns dies. Visca Sant Antoni i visca la cultura popular!